La Roca Solidari va presentar els seus projectes per aquest 2019 i 2020 en la xerrada organitzada al Centre Cultural de la Roca pel grup d'opinió Cellax. Una presentació que s'emmarca en la voluntat d'aquest col·lectiu d'oferir diferents propostes als veïns de la Roca per debatre i per conèixer i que engloben tota mena de temàtiques. Què combinem entre projectes solidaris, que n'hem tingut forces, avui era un exemple amb la Roca Solidari, i també temes de divulgació de molt tipus. Per exemple, hem tingut xerrades la darrera sobre autoproducció d'energia, en tot aquest tema de l'energia elèctrica. Hem tingut xerrades de temes que tenen a veure més amb els somnis, amb la salut, coses molt diverses. La Roca Solidària estrenarà enguany un nou format. El proper 20 d'octubre organitzarà la Festa Solidària. Quatre grups d'aquesta associació duran a terme un recorregut de 25 quilòmetres cadascun, sortint des de quatre punts diferents, per completar un total de 100 quilòmetres, acabant plegats amb una festa a la plaça Can Torrents. Tots els beneficis d'aquesta jornada els destinaran al Xiprer. Ho tenim tot molt enllestit, tenim tots els permisos de l'Ajuntament, tothom està molt content de la idea que hem tingut i de com hem plantejat. Farem una rossada, hi haurà coses per la canalla, arribarem als quatre grups que corren pels quatre cantons del poble al mateix moment i serà el moment de cloenda que el Xiprer tindrà el seu moment estel·lar. Durant la xerrada d'aquest passat divendres, la Roca Solidari va compartir amb els assistents el seu pròxim repte, un viatge solidari a Gàmbia, en el que, de la mà d'una ONG, realitzaran una cursa amb la participació de nens i nenes de l'escola del poble de Sarebiri. El de Gàmbia és un projecte que ens fa molta il·lusió, és un projecte que passem fronteres, de veritat, és un projecte que tindrem que estar molt a sobre d'ell perquè no se'ns escapi de les mans, però que té molt bona pinta. És un projecte molt engrescador que inclús animem a la gent a vindre i que si vulgui afegir a l'aventura d'anar allà a ajudar, pues, que estem encantats de que vinguin. La Roca Solidari va explicar també els seus orígens i va compartir amb els assistents el seu punt de vista respecte a l'esport i la solidaritat. Dues eines que els roquerols volen continuar treballant.